La taula que hem tractat avui, la diversitat com a motor de la creativitat, fomentant la visibilitat de les dones en la indústria musical, ha estat molt interessant, molt sucosa, amb 4 dones que tenien molt a dir. Entre elles es trobava Greta Cantos, que ha realitzat treball de coordinació, de producció artística, coordinadora tècnica en el Primavera Sound, en el FIB, també és representant i porta les gires de grups internacionals de la talla d'Ocean Colorescent, i hem parlat també amb una d'ací de casa, Corina Preciado, que ella ha fet el festival, un festival molt interessant dedicat al talent de la dona, que es diu She's the Fest. Altres dones que han estat és Eva Denia, per descomptat Eva Denia, poca cosa s'ha de dir d'ella, és una dama de la música, pionera de la música en valencià, procedent del jazz, bossa nova, etc. I és una de les que sempre s'han vist afectades perquè no han estat les dones molt presents en els cartells dels festivals i dels cicles musicals, i això és una realitat que hem de denunciar. I Anabel Nadal, que és una dona amb molt de recorregut, treballa com a gerent de Suport Produccions i ha fet reflexions, la veritat, que són molt serioses. És a dir, si nosaltres volem una visió de gènere real i si ho prenem seriosament, haurem d'agafar els nostres Messis, els nostres Ronaldos, els nostres Star Systems que tenim ací a València, anar per les escoles, els instituts i parlar de la música des de la visió de gènere. La veritat és que ara les dones s'estan organitzant. És un moviment que està al voltant de la creació del sindicat estatal de músics i de compositores, al voltant també de la iniciativa pionera a tot l'estat que ha sigut la coordinadora de l'escena per l'escena musical valenciana, que reuneix a 2.000 membres, homes i dones, i que lluiten també per la visibilitat de la dona, per la seva formació i per la seva dignificació laboral. Tots estem en la mateixa lluita de dignificar laboralment el maltracte que reben els músics, sobretot els creadors musicals. Hem arribat a la conclusió que alguna cosa s'està movent i que, a més, ara mateix la coordinadora per l'escena musical valenciana està en converses amb la Comissió de Cultura del Congrés dels Diputats per a crear un estatut de l'artista que seria molt interessant per a reconèixer els seus drets laborals mínims. I això va endavant, de manera que continuarem segur en més taules rodones i més debats perquè la reflexió és necessària.